i a Víctor per la picareta, el cava i pastissos que tan gentilment ens han oferit. Un bon aplaudiment per a ells. Com tots els anys, sempre aprofitem en aquesta nit per a recordar que portem en aquest casal la nostra casa ja 22 anys. I en aquest aniversari i en tots els que vindran no podem més que estar satisfets perquè és així on vivim en Germanor la passió per nostra festa. Enhorabona a tots els ballers per continuar any rere any cuidant i millorant amb esforç la dedicació per la nostra casa. I ara, per començar el nomenament del nostre president infantil, cridem que puja aquest escenari a Roberto Esteve Llorens, president. I com avui proclamem al nostre president infantil de les Falles 2014, és necessari tindre així dalt qui ha representat els xiquets de l'exercici anterior. Un fort aplaudiment per al xiquet Marc Rodríguez i Muñoz. Alegria viva. Hem disfrutat moltíssim amb totes les teues paraules en cada acte. Ets vitalitat pura, un torbellí d'idees i d'aventures. Però a més de la teua vitalitat, has sabut tindre la temprança i el saber estar en cada ocasió, sempre acompanyat de ta mare, que de prop t'ha vist viure un any màgic. I també del teu pare, que ha immortalitzat tant a la càmera com al seu cor cada moment que has disfrutat. Una vegada més, la teva comissió està satisfeta del teu trajecte com a president infantil de la nostra comissió. Gràcies als teus pares i a la teva germana, però sobretot, moltíssimes gràcies a tu, Marc. Avui és un dia de l'any faller molt important per a Víctor, ja que li faig entrega del fatxí que li acredita com a president infantil de la nostra falla per a l'exercici 2013-2014. I d'ara en abans té que fer un sprint con tots els actes que li van a vindre. Ell no ho sap, ell se ho imagina, però va a flipar. El meu consell és que t'ho passes molt bé, ja que és una experiència inolvidable, que jo he passat durant el meu exercici. Però quan comptes les coses, a soles te pots fer una idea per a què pugues sentir tot allò que jo vaig sentir. És molt emocionant i molt bonic. Veuràs com fas grans amics. M'agradaria donar les gràcies a totes les persones que formen la falla Joan d'Aguiló i també als meus companys de camí, Roberto, Celeste i Celia, i a les seues famílies per tot el carinyo i suport que ens haveu donat a mi i a la meva família. No l'oblidarem mai, l'any tan meravellós que ens haveu fet passar. Celia, demà tens un acte molt important, veritat? El sé perquè me l'ha dit la teva mare. En l'any 1238, sense pena ni dolència, Jaume I va conquistar València. I la ciutat entra en glòria, i tota li feu reverència. I és avui aquesta comissió la que unís les seues veus i proclama amb devoció que es rendís als teus peus. I com una brisa que és frescor i la primavera que és la flor, eres tu, Víctor, nostre particular conqueridor. I ens rendirem a ta templança i ens alçarem ta presència. Seràs nostre deliri i el de cada rincó de València. I com un rei et proclamem,
en la llengua valenciana, en albades i cants d'estil, en nostra terra soberana, com a nostre president infantil. President infantil de la Cosa, Juan Gallino, Avinguda, Pastor Aguilar, i té Víctor Asensi i Gràcia. El nostre secretari, Salvador Ubach, farà lectura de l'acta de nomenament. Bona nit a tots. Com a secretari general de la Falla, Joan Aguiló, Avinguda Gaspar Aguilar, proclame que, segons consta l'acta celebrada en la Junta General, proclame que, segons consta l'acta de la Junta General celebrada el 24 de març, i que a proposta del nostre president, en Roberto Esteve Llorenç, va ser anomenat per unanimitat president infantil de la nostra comissió per al present exercici faller 2013-2014 al xiquet Víctor Asensi i Gràcia, el que certifique en la esperanza ficada en esta indilusió que sigui inolvidable per a tu, vivint-lo i gaudint-lo des de la festa i per a la festa. A continuació, passarem a l'imposició de fatxí del president. Serà Marc Rodríguez i Muñoz qui, amb aquest acte, proclame amb tots nosaltres que Víctor Asensi i Gràcia és nostre president infantil per a l'exercici 2013-2014. Un fort aplaudiment per a ell. Víctor, ja eres nostre president infantil. I per a que en aquesta nit tan especial per a tu estigues acompanyat de les persones que més te volen, preguem la presència en aquest escenari de la teua mare Sílvia, el teu pare Pasqual i de la teua germana Elisa.
dies més especials que es poden viure. Veure el somni complit d'un fill és satisfacció de pare, mare i germaneta. Vos desitgem que disfruteu moltíssim d'aquest any, encara que sabem que ho fareu. Sou una família que desprendeix un calor i una bona fe que és digna d'admiració i ens desperta molta ternura. Així que sabem que tots, junt a Víctor, ens fareu disfrutar d'un any molt especial. Vos desitgem el mejor. I ara, per fer oficial el nomenament i com a record d'aquest acte, Roberto farà entrega a Víctor d'un pergamí commemoratiu que com a motiu de la seva proclamació com a president de la nostra falla. I com a record d'aquest acte, Roberto farà entrega a Sílvia d'un rang commemoratiu. Víctor és un xiquet inquiet, en tots els sentits. No pot estar quiet, però també és inquiet pel seu interès en conèixer i descobrir coses. I quan una cosa li desperta la seva curiositat, fa tot per conèixer-ho. És alegre i molt positiu. Li encanta ballar. Des dels 4 anys va a classes de ball en el cole. En casa no para de votar. I ara ja no va a classes perquè té por de que no tinga prou temps per a estudiar. És molt bon estudiant i molt responsable. Ara, la seva afició és el karate, que ja és cinturó blau. Quan era xicotet, era supersociable. Sa mare el portava en el carret i anava amb un somriure permanent i tot el que el veia tenia la seva atenció. Sa mare es preocupava perquè si aquesta simpatia podia fer que s'anara amb qualcú. Quan sa mare treballava, a Víctor el cuidava una persona molt especial per a tota la família i a la que tot estimen molt. Ella és Angelita. Ell era un mestre en la família d'Angelita, igual que ella ho és en la seva. Angelita i Víctor eixien a prendre el sol pel matí i poc de temps ja era tot el barri el que coneixia a Víctor. Que no sa mare ni son pare, perquè Víctor tots els dies del món entrava en cada comerç per a saludar i desitjar-les el bon dia. A Víctor el que li agrada moltíssim és el tracte amb la gent, perquè poc que algú le salude de forma afectuosa, ell està encantat. Ai, mami, que amable és esta persona. Has vist que agradable? És el que sol dir. Víctor també és un xiquet líder i agrada molt dur la veu cantant en el seu grup, i encara que, de vegades, li da problemes. No és de tindre un grup d'amics gran. S'entén millor en els grups xicotets. Li apassiona organitzar jocs, inventar-los. Sempre pren la iniciativa de fer els seus propis jocs i la casa dels seus pares és una autèntica ludoteca, creant moltes vegades parcs temàtics dins d'ella. I clar, en Falles és el taller artístic el qui munta casa, però literalment. Li encanta mediar en els conflictes entre amics i li agrada fer que es faça justícia. Entre els seus millors amics estan Raül i Laura, els seus veïns de la porta d'enfront. Quan eren més xicotets, deixaven amb les famílies les portes obertes i anaven d'una casa a l'altra jugant. Han vivit i han compartit molts de moments importants junts. Són com els germans. Ell sempre volia una germaneta, però Elisa es fa fer de rogar per a vindre a aquesta família. Moltes vegades demanava i deia: «Me da igual
si és xico xica, però que vinga ja. I després de molts anys d'espera va arribar Elisa. Des de que els seus pares li van donar la notícia, l'alegria s'apoderà i ell mai oblidarà la cara que d'aquell dia. Va disfrutar moltíssim del seu naixement, l'adora i moltes vegades diu als seus pares: és que no me puc ni imaginar quan no estava. És molt protector en ella. Si s'arrima algú que ell no coneix, el primer que fa és agarrar-la. Encara que sap que la responsabilitat cau en els papis. Perquè quan estan els amics, no hi ha germana que valga. S'entén a la perfecció en els menuts. Vol ser professor. I en qui practica? En la seva germana, clar. I moltes vegades hi ha que parar-li els peus perquè la tindria Elisa fent deures sin parar. Per a ell, esta sempre ha sigut la seva falla. Encara que no estiguera apuntat, estava orgullosíssim del seu monument i era la millor. Tant és així que tots els anys, quan anaven a visitar uns amics de la falla que vivien just enfront d'on planten el nou campanar, era que el nostre monument fora millor que el d'ells. Mamà, segur que enguany la nostra falla és millor. I clar, Sílvia i Pasqual el miraven com dient: pobret. I clar, quan arribaven allí i el veien el monument, Víctor, sense saber què dir, com Glòria: pues a mi m'agrada més la nostra. I així, any rere any. Quan arriba el 1 de març, tots els dies pregunta que si se talla el carrer, que si arriba el monument. I quan ja està així, aunque estiguen enrotllats i quasi no es veuen, a ell li pareix la més preciosa. Víctor, l'amor faller naix i es manifesta en totes aquestes coses que sabem tu. I ja sols, portant l'estàndard en la replegada dels premis infantils de la primera vegada que desfilaves en nosaltres, ja sabies i deies que tu series president infantil. És preciós veure com un xiquet com tu, les falles són part important i decisió clara de veure-les des de primera hora. Però tenim que añadir que a ta mare també li corren per la sang i encara que tingui que apartar-se d'aquest món, molt al seu pesar, sabia que seríeu tu i la teva germana els que l'heu arribat a aquesta. A Pasqual les falles no li inquieten molt, encara que son pare, el teu iaio Víctor, va ser un gran faller, sent distingit amb el bunyol d'or, amb flores de llorer i brillants. I ara Pasqual està encantat i no li costa gens ni miqueta arrimar-se a la falla. Víctor, el teu iaio, estaria encantat i molt orgullós de veure'l com a president infantil. I com avui compliria anys, seria el més perfecte i meravellós regal. Som una gran família i tu, Víctor, segur que seràs molt bon president. Vull al màxim aquest any, perquè els bons moments passen volant. Fallers, falleres i amics de la nostra comissió. Este és el president infantil de la falla Joan d'Aguiló, avinguda Gaspar Aguilar. Víctor Asensi i Gràcia. I ja ha arribat l'esperat moment que el recient proclamat president dirigisca unes paraules a la seva comissió. Tens la paraula. Hola y buenas noches.
Antes que nada me gustaría decir que hoy estoy muy contento, ya que es un día muy especial para mí. Me siento muy orgulloso de haber elegido una falla tan maravillosa como esta, a la que siempre he sentido como mi falla, incluso antes de pertenecer a ella. Nunca había pensado que una falla podía ser un lugar tan increíble, con tantas cosas que hacer y tantas cosas que vivir. La verdad es que si lo piensas bien, es como tu segunda familia. Yo siempre quiero que lleguen los viernes para bajar a las juntas, ya que me lo paso de maravilla. Además, también te entran ganas de ver a tus amigos. Al llegar a la falla, yo estaba un poco perdido, ya que solamente conocía a Silvia. Bueno, también conocía a Irene de la guardería. Ellas son grandes falleras, ya que están en la falla desde que eran muy pequeñas. Después, Irene nos presentó a María. Con ellas pasé mis primeras fallas, y fueron tan agradables que desde luego tuve claro que quería seguir estando aquí. Del primer año quiero recordar un momento muy especial que fue la ofrenda. Ese año mis padres y mi hermana se vistieron de falleros para acompañarme. Mi madre, que ella sí que fue fallera durante muchos años, tenía la gran ilusión de ir con nosotros a la ofrenda a la Virgen, pero nunca había podido hacer realidad esta ilusión. Por fin ese año lo consiguió y fue un momento realmente emocionante. Por cierto, quiero aprovechar para agradecer a mi padre que aquel día acompañara a mi madre. Al principio no lo tenía muy claro, pero al final también fue un momento muy emocionante para él. Yo siempre le contaba mis experiencias falleras a mi gran amigo Alberto, y un día empezó a insistir a sus padres para que le apuntaran a la falla, hasta que lo logró. A partir de ese día somos uno más en el grupo, y tengo que decir que sigo haciendo mis intentos para conseguir que otros amigos también se apunten a la falla. Fue emocionante el día que vinieron a casa a darme la noticia de que yo iba a ser el presidente. La verdad es que no me lo esperaba para nada, y me emocioné muchísimo. No podía imaginarme que a partir de ese momento todo iba a ser tan bonito. Una vez elegido, tuve la oportunidad de conocer más a fondo a Marc y a Celia, dos personas muy agradables y simpáticas que me aconsejaron y recomendaron todo lo que tenía que hacer durante mis primeros actos como presidente. También tengo que decir que gracias a Celia, Cristina, Claudia, Santi, Jorge, con los que he compartido playbacks, pasacalles, verbenas, todos ellos hacen que las fallas sean muy divertidas. El día de que me enteré de que Lucía iba a ser mi fallera mayor infantil, yo no la conocía muy a fondo, pero sí que conocía a su padre, Roberto, que me cae muy bien, y al saber que Lucía era su hija, me dio buena sensación. Y la verdad es que no me he equivocado. En el poco tiempo que soy presidente he compartido con ella ratos muy buenos, y me acuerdo especialmente del día que fuimos a cenar a casa de Arantxa, que nos bañamos en su piscina por la noche y terminamos la fiesta pasadas las 4. Fue un verdadero entrenamiento para aguantar estas fallas. Lucía y yo compartimos una gran ilusión por las fallas, y especialmente por este gran año que vamos a vivir. Algunos momentos los esperamos sabiendo que van a ser muy especiales. La presentación, la ofrenda, otros seguramente nos sorprenderán. No quiero terminar sin agradecer especialmente al grupo de delegados de infantiles que tanto nos cuidan, todo el trabajo que hacen por nosotros. Además, tengo que reconocer que siempre se muestran muy cariñosas con Lucía y conmigo. Muchas gracias por todo, y quiero que sepáis que sois la bomba, y que si necesitáis algo, siempre podéis contar conmigo. También, si me permitís, quiero dar las gracias a mi familia, a mis yayos, a la tía Vicenta, al resto de amigos, a los que queremos tanto en mi familia, y que son muy especiales para nosotros, y que esta noche están aquí acompañándome. Y a todos vosotros no me canso de daros las gracias, por estar siempre ahí, por haber contado conmigo, por el cariño que me demostráis. No os podéis imaginar la ilusión que siento esta noche. Espero ser un buen presidente infantil. Yo, desde luego, voy a poner todo de mi parte para que así sea. Ah, y que lo sepáis, que me siento muy orgulloso de pertenecer a este pedazo de falla. Creo que me vais a tener aquí para rato. ¡Viva la falla, Joan de Aguiló, y viva Valencia! I ara, en representació de la meva família,
serà ta mare la que ens dirigís unes paraules. Buenas noches a todos y a todas. Gracias por estar aquí esta noche tan especial para nosotros y sobre todo para Víctor. Se puede decir que hoy arranca definitivamente esta aventura fallera. Aventura que vamos a compartir con todos vosotros y de una manera especial con dos estupendas familias. La familia de Lucía y la familia de Arantxa, lo cual es una gran suerte. Antes que nada, daros las gracias una vez más por hacer posible que Víctor viva esta experiencia tan especial. Víctor, a partir de hoy vas a vivir momentos muy bonitos, momentos llenos de emoción, que esperamos disfrutes a tope y que seguramente nunca olvidarás. Para mí es una gran ilusión que tanto tú como tu hermana seáis falleros y, por supuesto, que tú seas este año el presidente infantil. De alguna manera, a través de ti, se hace realidad un sueño que yo también tuve hace tiempo. Por eso entiendo tu emoción y la comparto. Y quiero que sepas que nosotros, tu familia, estamos a tu lado disfrutando contigo. Sin embargo, a nosotros, al papá y a mí, nos gustaría que este año en el que ocupas un puesto destacado dentro de esta comisión, también te sirva para conocer qué es realmente una falla, cómo funciona una comisión, que aprendas el papel que tienen todos y cada uno de los falleros y falleras. Porque en la falla, además de los buenos ratos, de la diversión, de todos y cada uno de los actos, también y sobre todo hay trabajo. Trabajo desinteresado y esfuerzo realizado simplemente por el amor hacia las fallas, compartido por todos los falleros y falleras y que esperamos que tú también sientas. Este año tú eres el presidente infantil de esta comisión. Vívelo y disfrútalo como tal. Pero sigue trabajando por tu falla cuando este año termine. Aporta siempre tu granito de arena. No escatimes esfuerzos y, sobre todo, no dejes nunca de amar a las fallas y de amar a Valencia. Enhorabuena, presidente. Després d'aquestes emotives paraules de Sílvia, donem la paraula al nostre president Roberto Esteve i Llorens. Buenas noches a todos. Bueno, antes de empezar el discurso, agradecer a todo el equipo de protocolo este maravilloso acto que está muy bien. No voy a llorar. Luego quiero desearle, en nombre de la comisión, a mi superfallera mayor infantil, Celia, mañana vas a tener uno de los momentos mágicos de estas fallas y que es muy difícil llegar. Y lo vas a hacer muy bien y creo que vas a salir de tu necesidad. Así que un fuerte aplauso para ella porque se lo merece. Y ahora mis primeras palabras, ya como el discurso final, me vais a permitir que sean para Mar y para su familia. Para agradeceros todo el esfuerzo, cariño, comprensión y saber estar que demostrasteis el año pasado. A ti, Mar, decirte que fuiste un gran presidente infantil, simpático, dicharachero, siempre sonriendo, con discursos espectaculares como el de esta noche y con unas ganas de vivirlo todo que los contagiabas a los demás. Yo sé que te hubiera gustado repetir como preso,